Aquests dies us aniré ensenyant vídeos dels acabats interiors dels pisos que tenim en construcció perquè us feu una millor idea de com queden un cop fets. Avui començarem per les cuines, on podreu veure diverses imatges de cuines totalment acabades. Aquí en la primera es pot veure el nostre estil de cuina que hi treballem, cuines obertes, i en aquest cas el que vull destacar vindria a ser la campana decorativa que veieu, ja que en les següents fotografies anireu veient l'altra opció que el client pot triar de campana totalment empotrada en el sostre. Això també agrada, ja que guanyes molta visibilitat des de dintre de la cuina. Aquí és un altre model totalment diferent del que acabeu de veure, ja que és una distribució on tenim nevera, columna de forn i microones i doble despensa. La distribució de la cuina el client també se la pot triar. Aquí ha optat per llavors tenir tota la zona de treball en la illa. Per altra banda, aquí ja anireu veient un altre model, del qual aquí el que es pot veure millor vindria a ser els electrodomèstics que hi treballem. En aquest cas estem parlant de forn i microones marca Siemens, igual que placa inducció. En aquest cas torneu a veure aquesta campana empotrada a la illa, del qual es pot apreciar també una mica millor l'enfoc. Des d'aquí dins es pot veure l'espai que queda dintre de la illa, igual que tots els calaixos que tenim per la part de dins. Per altra banda, aquí tenim una imatge on es pot apreciar molt millor aquesta illa, del qual es pot veure que es pot gaudir perfectament d'un dinar o esmorzar en família. Llavors, en la següent profunditzarem una mica millor amb els acabats, ja que aquí es pot veure aquest estil de griferia que utilitzem, igual que aquest acabat del Silestone per sobre de la pica. Llavors, a continuació, també donem aquesta opció que el client pugui triar aquest rentavaixelles panelat, igual que una nevera panelada. Llavors, aquests serien més o menys els models que utilitzem, en cas que el client ho volgués fer-ho. Llavors, aquí una imatge frontal, així d'aquesta manera el client us podeu fer una millor idea, i per altra tenim una imatge amb tot aquest espai obert de com quedaria un cop tot acabat. Això vindria a ser tot, espero que us hagi agradat i que hagi servit perquè us pugueu fer una millor idea de com queda una cuina acabada. Moltes gràcies.